Tria d'un repertori. La col·lecció Salvador Miquel també recull rajoles amb dibuixos de fruites i flors considerades també de mostra, tot i que s'allunyen dels models més habituals a concepció geomètrica i abstracta. Els escudellers tenien mostraris dels diferents dibuixos de rajol en els obradors, i això permetia al possible client triar el tipus de model d'acord amb les seves preferències. Els models d'aquest mostrari eren peces elaborades prèviament i que es guardaven al magatzem a l'espera de ser mostrades als diferents compradors. Fins a mitjan segle XIX, en la producció de rajola de mostra s'observen petites diferències en els mateixos models, a causa de la seva fabricació artesana. Gràcies a la introducció de processos industrials, la rajola de mostra artesana serà substituïda per la rajola de mostra en sèrie que fa que totes les peces siguin idèntiques. La riquesa de dibuixos i els avenços tècnics de la primera meitat del segle XIX faran possible posteriorment l'esclat de la producció ceràmica dels corrents del modernisme i noucentisme. La industrialització plena seguirà aquest camí. La fàbrica Pujol i Bausis, avui Museu de Ceràmica a la Rajoleta, produirà amb la complicitat de reconeguts arquitectes i artistes unes ceràmiques de gran qualitat i modernitat. D'aquesta manera, Esplugues esdevindrà un referent en la producció ceràmica universal. Ara i avui, Can Tintorer ens permet introduir-nos en el preàmbul d'aquesta història singular i apassionant. Després i demà, el projecte museístic de Pujol i Bausis completarà aquest inici. Recuperem l'esplendor i les vicissituds del passat per projectar un futur millor.